què tal? Ara us explicaré com he construït el break que acabeu d'escoltar. Bé, primer de tot és un compàs 4x4. Bé, m'he basat sobretot en un ritme base, d'acord? Que n'hi direm la clave. A partir d'aquí l'he subdividit a semicorxeres. El primer pas és entendre la clave a quines semicorxeres ens corresponen. D'acord? En el primer temps, la primera semicorxera, en el segon temps, la segona semicorxera, en el tercer temps, la primera i la tercera semicorxera, i en el quart temps, la tercera semicorxera. D'acord? El següent pas és decidir com reparteixo això, aquestes figures rítmiques, a la bateria un cop està subdividit. Bé, aquí hi ha un petit element, que és que jo he volgut que la clave sigui present en el break. Per tant, que no es perdi en cap moment, d'acord, el ritme base. Per tant, això implica directament a l'hora de decidir com jo ho reparteixo aquest ritme per la bateria. Bé, he decidit que la clave sempre serà present a la caixa. Per tant, ho repartiré de la següent manera. En el primer temps, aquí va la negra, serà mà dreta caixa, mà esquerra tomo, peu dret bombo, peu dret bombo. Següent temps, exactament el mateix. Mà dreta a la caixa, mà esquerra tomo, peu dret bombo, peu dret bombo. En el tercer temps, mà dreta a la caixa, tomo mà esquerra, mà dreta a la caixa, tomo mà esquerra. I per acabar, en el quart temps, peu dret bombo, mà dreta a la caixa, mà esquerra al tomo. Doncs bé, fins aquí el break d'avui.